Ja podem dir molt poques paraules. Minamino, no em faràs dir res de res. Només falten 15 minuts. Si no obro la boca, guanyaré jo. Ja ho sé què vols fer. Em vols agafar de sorpresa per espantar-me. Et penses que quan apareguis de sobte cridaré? Però si em quedo al mig de l'habitació, llavors et veuré fàcilment, vinguis d'on vinguis. Falten 3 minuts. I només queden 3 signes. El següent deu ser el signe Rho. Només en queden 2. On deu ser? Estic segur que saltarà de sobte d'algun lloc. No diré res, passi el que passi. No puc dir res. Si ara faig un crit, hauré perdut. Aguanta. Ho he aconseguit. Va, que ja s'acaba el temps. T'he guanyat. Ja t'he guanyat, Minamino. Ja pitufe mokagaki gikugu roa. Què he fet?